Estic hasta els collons de la quarantena. Sí, jo també. Jo. Ja no aguantava més en casa. I si anem a almorzar a la cafeteria del cantó? Diu que a la cafeteria al cap de Ginoll. Nosaltres mon anem al manchego. El metge m'ha dit que dieta blanda. Molta vitamina C, pechugueta de pavo, com a molt un descafeinat. Descafeinat. Tu, burrianero. Tu què vols almorzar? Un ximet. Tu, mitjouet. Tu què vols almorzar? Un croissant. Un croissant. I tu, carapiu? Jo porto el tàper. Mascles! Nosaltres què volem almorzar? Secreto! Botifarres! I allori! I un carajillo de ron ben cremaet per no passar fred.